La Fundació Horta Sud celebra 50 anys. 50 anys fent camí, 50 anys treballant per el teixit associatiu, 50 anys que esperem que siguin 50 més. Estem amb Julio Huerta, que és el director de la Fundació Horta Sud. Julio, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Quina cita més especial, quin número més redondet, no? Pues sí, és molt especial perquè per la Fundació Horta Sud ha passat molta gent i jo crec que avui és un moment de trobada, trobada de molta gent que ha construït aquesta fundació, que feia molt de temps que no se veia, 50 anys dona per a que els projectes vital de cada un pues, vagin per un puesto, i avui és un moment de retrobada, és un moment afectiu, molta gent molt volguda que s'està trobant en l'aniversari de la Fundació Horta Sud. Anem a explicar exactament quins serien els objectius primordials de la Fundació. La Fundació Horta Sud és una entitat cívica i comunitària que bàsicament té el projecte de desenvolupar a la comunitat i enfortir el moviment associatiu. Pensem que la societat civil organitzada és necessària per a tindre una societat millor, més justa, més humana, més igualitària. Quins són els organismes que participen dins de la Fundació? En la Fundació hi ha un patronat de 15 persones en les que estan representades 5 institucions. Mancomunitat Horta Sud, Caixa Popular, Institut d'Estudis Comarcals, la nostra Escola Comarcal i IDECO. Pues Julio, enhorabona i a celebrar una cita tan especial. Gràcies. Gràcies. La Fundació Horta Sud, que avui celebra 50 anys fent camí.